Ens trobem davant l'església de Sant Miquel d'Olèrdola, centre de la vida religiosa de la ciutat. Es tracta d'un edifici que va conèixer diverses modificacions al llarg dels 1000 anys en què ha estat en ús. La construcció que veiem és d'estil romànic, construït a la fi del segle X, el qual va substituir una edificació anterior d'estil preromànic, aixecada a inicis del mateix segle i possiblement destruïda en la ràtzia del Mansó de l'any 985, que posteriorment saquejà Barcelona. L'any 992 es va consagrar aquesta església dedicada a Sant Miquel i Sant Pere, d'un estil romànic molt primerenc. Tenia una sola nau amb coberta d'encavallada de fusta. La portalada que teniu davant és d'una reforma del segle XVI, ja que l'entrada, com era habitual, era per la façana sud a través de dues senzilles portes que encara són visibles malgrat estar tapiades. Sobre de la portalada podeu veure una finestra geminada amb una columna i un capitell de pedra profusament decorat, reaprofitats de l'església preromànica de la que després parlarem. Un atac almoràvit, entorn l'any 1108, destruí també la construcció romànica. Immediatament es refà, es sobrealça i es substitueix el tipus de coberta, ara de volta de canó, i s'hi afegeix un cimbori octogonal amb un campanar de torre al cim. Entreu ara a l'església i podreu observar aquesta volta i com està sustentada per pilars i arcs formers fets amb pedra ben treballada. Les reformes se succeïren entre els segles XII i XIX, tant per adaptar-la a les noves necessitats litúrgiques, incorporant noves advocacions i modes estilístiques, com per reparar danys produïts per llamps o episodis de guerra. L'edifici que estem veient, no obstant, té l'aspecte que tindria el segle XII, exceptuant la porta d'entrada i el campanar d'espadanya, amb dos del segle XVI. Això és degut als criteris de restauració arquitectònica que s'aplicaven a principis del segle XX, prioritzant l'estil romànic com a primer art identificador de l'Europa cristiana. L'actual església de Sant Miquel d'Olèrdola va estar precedida per una construcció preromànica del primer terç del segle X. Aquesta església original era de planta basilical i tenia tres naus, una principal i dues laterals. Solament es conserva l'absis lateral nord amb un arc triomfal de ferradura que separava la zona de l'altar de la nau. Alguns elements decoratius varen ser reutilitzats en l'edifici romànic, com és el cas del capitell avui situat a la finestra geminada de la façana oest. Havia estat aixecada sota l'impuls del comte de Barcelona, Sunyer, i del bisbe de Barcelona, Teodoric, que la va consagrar. La seva existència va ser molt curta, al ser destruïda en una ràtzia el 985. Olèrdola fou una fundació comtal i una de les dues ciutats del comtat de Barcelona, una nova urbs en un territori de frontera. La seva posició avançada l'exposava als atacs i incursions musulmanes. La població i els edificis varen patir les conseqüències d'aquestes ràtzies, d'altra banda freqüents a una banda i altra de la frontera. Al segle X, la ciutat d'Olèrdola va tenir un paper molt important en el control i l'organització del territori sud de la Marca Hispànica, espai de frontera entre l'Europa cristiana i el món islàmic de l'Àndalus.